Errors habituals de l'examen de C2 de català, l'apòstrof. Atenció a un dels errors més típics i fàcils d'evitar. Apostrofar o no l'article la davant de paraules que comencen amb i o u. T'expliquem la normativa. La paraula a la qual acompanya comença amb i o u, tònica o àtona. Quan la i és tònica, s'apostrofa, com per exemple l'Imma. Però si la i és àtona, com en Immaculada, no. Anem a veure uns altres exemples. La paraula universitat. No diem ni escrivim l'universitat, sinó la universitat. Vegem un altre exemple. Infermera. Tampoc no és l'infermera, sinó la infermera. Recorda la regla. La davant de i o u àtones no s'apostrofa. L'article al o la preposició de segueixen unes altres regles. Les vols conèixer? Fes-nos-ho saber en els comentaris. Vols aprovar el C2 de català?